este desmantellament, al contrari del que deia el ministre, no representa cap problema tècnic ni tampoc suposa cap risc. Les paraules que deia el ministre deia que si es feia el desmantellament, el traure el gas podia afectar, podia suposar un canvi de pressions i per tant desestabilitzar altra vegada la zona i tornar a provocar moviments sísmics. Això hem estat fent les averiguacions pertinents i el que ens han explicat i el que sabem és que la metodologia, no d'aquí, sinó la metodologia habitual en tots els segellats de tots els pous, és que se procedeix a fer el segellat, abans del desmantellar se segellen els pous sense treure el gas, en el qual no afecta per a res